Perquè estic rodejat a la meva dreta i a la meva esquerra per un portent de talent acumulat, amb uns currículums impressionants que no desglosaré perquè si no ja acabaríem el programa i estaria encara parlant de màsters, de carreres, de trajectòries, d'èxits, de llibres, etc etc etc. Us sintetitzarem moltíssim. A la meva extrema dreta, i perdona, perdona per la coincidència, Olga Ortiz, una gran advocada que presideix una comissió important, que té un currículum envejable. Després parlarem de l'actualitat, del seu entorn, de les dificultats que hi ha amb la violència de gènere i en tantes i tantes coses que es tenen que superar. Parlarem després. Oh, et sembla, Olga? Sí, molt bé. Gràcies. I a la meva dreta propera tinc una gran dona que també ha estat aquí moltes vegades, i la qual li agraïm perquè és molt ocupada, que té càrrecs, que té programes exclusius de la dona, però bueno, he tingut el privilegi de ser una de les excepcions, d'estar al seu programa, i que afronta molt bé tots els temes també que afecten a la dona. Però no solament es queda aquí, em consta que li preocupa la infància, li preocupa la gent gran, és una dona molt activa, que està on fa falta, sempre solidària i generosa. Gràcies, Miguel Pozo, per estar amb nosaltres una vegada més. Moltes gràcies a tu, Josep, per convidar-nos i donar-nos veu. Molt bé, parlarem de temes que hi ha, que n'hi ha masses, n'hi ha masses i no voldria que n'hi haguessin tants, perquè una de les qüestions que hi ha és que només és notícia la mala notícia, que aquesta és una altra, no? I també ho hem de canviar. Sí, però clar, els resultats són els que són, i llavors llegint que un mata l'altre, que l'altre es baralla, que l'altre assassina, que l'altre tira una criatura a un container, és que és cada dia, dius, escolta, vale. Però hem de treure la part positiva, sí, ho hem de fer girar. Per exemple, sí, ahir era el Dia Mundial del TEA, del mal conegut Asperger. Sí. Doncs home, donem la visibilitat bona, positiva, sí, per trencar tabús. Jo vull fer un programa dedicat a aquest tema, perquè tinc dos persones, que una ha sigut vicepresident del Barça, un gran amic, i l'altra també, una persona molt destacada, que també ha estat al programa, que tenen germà i fill amb aquest amb aquest tema, amb i vull que, vinguin un dia, farem un programa especial. A tu que t'interessa, doncs, si vols, sí, participar-hi, doncs sí, perquè realment mereix un programa. Sí, és molt important trencar aquests tabús, perquè moltes persones fins ara pensen que es tracta d'una malaltia, d'una malaltia mental, i ni molt menys, es tracta d'una disfunció neuronal, i amb les dones ja és brutal, perquè com que els estudis del doctor Asperger, precisament, per això es diu així la fins ara malaltia, que com dic no es tracta ni molt menys d'una malaltia, doncs només es va estudiar amb nois. Clar, els estudis mèdics es van fer amb nois, aleshores amb les dones és molt diferent la realitat, i fins ara no es podia diagnosticar. No, és realment tema, és important socialment. No. I després hi ha molts nivells, vull dir, molts graus. Per això dic que fa falta un programa i a fons i persones que ho visquin el dia a dia, amb totes les conseqüències i dificultats que això pressuposa, enormes, no? I a la meva esquerra immediata tinc a l'Airim Pons, que, bueno, doncs, és filòloga anglo-germànica, també màster en administració d'empreses, és docent, concretament ha fet un llibre molt d'èxit, Coach d'imatge integral, perquè també és assessora d'imatge, i bueno, ara està treballant molt amb la selecció de personal, motivació d'equips, lideratge, cohesió d'equips, amb importantíssimes empreses, dos d'elles multinacionals, i li apassiona, li encanta, encara que el seu tema preferit és el tema de la infància. No és així, Airim? Exacte. Sí, sobretot acompanyament, el coaching, que és el que més em dedico. Sí, sí. Principalment. El coaching és el que més et dediques, bueno, dintre de l'apartat aquest dels equips, anàlisi conductual, cohesió d'equips, sí, lideratge, sí, sí, també. Acompanyament a persones, equips, per aconseguir objectius. I el factor de motivació, oi? Que jo tinc molta mania, L'actitud mental positiva, que és algo que crec que s'ha de treballar molt, perquè el que m'arriba veig que no, que s'ha de treballar, Nosaltres tenim uns cursos específics dirigits aquí als nostres centres de formació, és algo pel qual han de passar això i la comunicació, O sigui, aquests dos factors a les nostres escoles, vull que tots facin aquests cursos específics. Tenim ara amb un
exalumna que está arrasant, que bueno, está arrasant absolutament, ha muntat 3 salons en 3 anys, amb un èxit brutal, amb 30.000 seguidors en 4 dies, té més de 30 persones treballant per ell, sí, és un noi que ha captat molt bé la filosofia, marca la diferència al treballar amb molt d'amor, amb molta il·lusió, amb molta passió, amb molta vocació, i això és el que marca la diferència, efectivament, i bueno, fins i tot ara farà un salt al centre de Madrid, a la millor zona, li surten inversors per tot arreu. Sí, sí, ell es llença. No, no, sí, sí. Si la persona que vol, de diner no n'hi falta. De propostes d'inversors, avui en dia, com que el diner, bueno, ja sabeu que no té... O portes al banc i quasi has de pagar, perquè te'l tinguin, no quasi no, has de pagar, aleshores no saben on te posar i hi ha molta proposta a la gent que realment val, no? I aquest tema és molt important, comunicació, actitud mental positiva davant de la vida, per aconseguir això que deia la Mireia, de dir no solament veure la part negativa, ei, que l'hem de veure, l'hem d'afrontar i no la podem tapar, cuidado. Però a partir d'aquí, la solució. Bueno, i a la meva esquerra, sense que ningú s'ofengui, és una dona a la qual admiro i estimo profundament, conec la seva trajectòria extraordinària des de fa molts anys, és una dona molt destacada a nivell nacional i internacional, els aconteixements més importants de luxe, presentacions, de marques de màxim luxe i de més, els ha organitzat ella, perquè ella és una dona tot top, relacions públiques, comunicadora, autora literària, dissenyadora, jo no sé si dissenya, però el que ella presenta és d'un gust exquisit i qui ho dubti només ha de fer una cosa, Ángela Sánchez, Ángela Sánchez, concretament Souloa, és el llibre, Luxury, que vagin i coneixeran l'Àngela. Gràcies, Àngela, per deixar aquest espai a la teva agenda replena. Feia 3 setmanes que... Sí, és que estava viajando, estava en Milán, estava en Madrid, sí, sí, ahora finalmente estoy aquí con vosotros. Un placer y lo agradecemos. ¿Qué tal? Todo muy bien, la verdad que todo muy bien. Ya lo veo, lo veo. Y estoy completamente de acuerdo con lo que decíais, ¿no? La pasión y la actitud marcan la diferencia. Sí, bueno, en tu libro... Sí, de hecho, yo es que tengo esta filosofía. Escribí este libro Souloa, propio donde sí que es verdad que tenemos que estudiar, pero sobre todo la pasión, la energía, la actitud, el entusiasmo, el contagiar a todos, ¿no? Por esto encuentra el dinero esta persona. Porque es que realmente lo que enamora es esto, todo el entusiasmo que él pone en su proyecto. Sí, sí. Yo les digo a los jóvenes, cuidado, las cosas están como están. El escenario es el que es. Pero tenéis un factor muy positivo. Tenéis un factor muy positivo. Que si trabajáis con buena actitud, actitud positiva, vais a conseguir lo que os propongáis. Porque la inmensa mayoría, y que nadie me diga lo contrario, lo que busca es lo cómodo, lo fácil... ¿O no? Sí, la zona de confort, porque nos da miedo salir de esta zona de confort y se ha de hacer el pas endavant, porque si no acabas, bueno, queixant-te, retroalimentant-te de que las cosas no van bé y no hem de ser decidits. Victimisme. Completament. Completament. Que si he tingut un trauma, que si el meu papi i la meva mare no m'han entès, que si el sistema escolar, que si el govern, que si l'entorn... Excuses sempre n'hi ha. Bueno, i perquè la gent normalment veu la punta de l'iceberg, és a dir, veu... per exemple, ets un bon exemple, èxit, reconeixement, si hi ha, però quant de treball hi ha hagut a la base per arribar aquí. Llavors, molta gent, ah, és que vius molt bé, és que tot t'ho muntes molt bé. No, no, és que hi ha un treball des de molt jove fins a arribar en aquest pic i no comencem a parlar de les penes que hem passat o de les traves que hem trobat, sinó es tracta de dir, s'arriba, però amb esforç. Aquest és un dels lastres que tenim, Olga, els llatins sobretot, perquè els anglos, per exemple, busquen un referent d'èxit i intenten aprendre d'ell, que modestament és el que tota la meva vida he fet jo i segueixo fent cada dia, aprenent de tothom, no? I en canvi aquí no, mira, vete a saber cómo lo ha hecho. Suerte, suerte, que tinguin suerte ja és un piropo. Però aquí està el punto, si tu haces las cosas con pasión, trabajas con pasión, esas horas no son trabajo. Ahí viene. Entonces, claro, al final no lo demuestras, que es un... O sea, yo antes, que lo digo más que ahora, porque antes era workaholic. Ahora soy... Me encanta trabajar, pero antes era workaholic. O sea, yo es que trabajaba y basta, ¿no? Era como... Porque es que era la mía pasión, no me podía
desenganchar de ello, sí, ¿no? No lo ahora puedes. Doy tiempo también a otras, no, claro, a otras no cosas puedes. También importantes. Fíjate esta frase, que no es mía. Exacto, hay que liberar. Una pero frase claro, que, es que el trabajo, que es pasión, no es trabajo. Es lo que dices tú, se sintetiza en esta frase, que no es mía. Viene a decir algo así, así me acuerdo. Trabaja mientras otros duermen y disfruta de lo que estos sueñan. Sí, qué bueno. Pero no lo disfrutan. ¿Eh que es buena? Es bueno. No es meva. No es meva. Sí, però va, esto va ser, vamos a contracorriente, anem a contracorrent amb aquesta, amb aquesta bueno, manera que, de pensar. Per això dic que el que treballa sí. aconsegueix, el que sí, lluita, supera... Però està tan arrelada a la nostra sí. societat, jo crec, perquè el que dèiem de la infància, no? Jo estic molt pendent de tots aquests temes. Encara hi ha, jo recordo la meva època, que tu molt bé ho saps, no? Que anaves a l'escola i sempre tenies aquella companya de classe que traia superbones notes i que et deia, no, és que jo el dia d'abans de l'examen no estudio. No, no. És que jo les sí. notes que trec, estic parlant de sí. matrícula d'honor, sí. jo no estudio. Sí. I dius, sí. bueno, i te n'adonaves, no? Te n'enteraves per una altra banda, que sí, que realment. Avui en dia encara segueix això, sí. perquè sí. jo tinc històries, no? Sí. De nois sí. joves, noies... És que, clar, és que jo no ho entenc, perquè el meu company diu que treu molt bones notes i en canvi no estudia. Mm. Jo per què tinc que estudiar? Sí, sí. Clar, és que... estem parlant de nens. Sí, per tant, sí. això està arrelat a la societat sí, sí. d'una manera tan inconscient sí, sí. que se'ls està transmetent als sí, sí. nens. La cultura de l'esforç està mal vista. Exacte. Sí, és així. Exacte. La cultura de l'esforç està mal vista. I sense voler, els pares ho transmeten sí. als fills. Sí. Sí. I clar, això no pot ser de cap no. manera. O sigui, quin mal hi ha en estudiar dies i dies? Cap ni un, si és que és la manera. És que és la manera. Jo perquè em surti bé un judici he d'estudiar molt. I si em passo tot el diumenge, com el vaig passar l'altre dia, de 11 del matí a 1 de la matinada, i no és broma, és perquè vols uns bons resultats. I és que al final... No, no, i a més, és que hi ha uns referents d'aquest país fabulosos. El Márquez, el Rafa Nadal, les noies de la Síncro, que les coneixem tant, que són grans amigues, que entrenen 8 i 9 hores. I totes tenen carrera. Escolti, i dius que no tens temps? Què dius, home, per favor? És que després ve això, ve temps aquest tema. És que no tenim temps, no tenim temps. Aviam, de quina manera organitzem el nostre temps? Que aquest també és un dels grans temes de la nostra societat actual. No s'ensenya això, i es tindria que ensenyar a l'escola, a planificar l'agenda del temps. Hi ha moltes coses que s'haurien d'ensenyar a l'escola molt importants, molt importants. Com temes, per exemple, gestió de l'ansietat, importantíssim, no? Sí que ens els ensenyen una sèrie de coses que, bueno, que hi és tant, no? Però hi ha coses que necessitem per la vida que són bàsiques, per exemple, això, no? Gestió de l'ansietat, els nanos, quan van a fer un examen, doncs, gestió de les emocions, el meu fill l'altre dia em deia, mama, diu, i els impostos, què es paga dels impostos? Bueno, no ho sé, coses de la vida real. Aprender a dialogar con nuestra alma. Eso es. Claro. Estar en silencio. ¿Qué deseo? No qué desean los demás de mí. Sí. ¿Qué deseo yo? Sí. Perdón, con toda la humildad. Sí. Pero si tu papá quiere que seas abogado y tú quieres ser, pues... Bueno, sí. Lo que quieras, es que al final tú vas a disfrutar mucho sí. más de tu tiempo, vas a dar claro. mucho más placer a los demás haciendo lo que tú realmente te sientes. Pero es que el problema, Ángela, es que la mayoría de gente que yo asesoro, además de empresas externas y tal, incluso son mayores, y no tienen un objetivo definido. Otra cosa, o sea, otra no cosa sean, importante, lista no se de sueños, han parado volvemos a meditar, analizar, decir qué quiero, qué es lo que a mí me motiva... ¿Qué es lo que deseo? Voy a definir objetivos y un programa de crecimiento para conseguir los objetivos. Sí. Luego darás golpes de timón por las circunstancias, pero tener un objetivo, pues tampoco se enseña a tener yo un objetivo. Yo diría que una cosa que yo creo que es absolutamente necesario sería una materia, es conciencia. Sí, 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 claro. Conciencia. Claro. O sea, conciencia, desde que tiramos a un papelito al suelo, estamos bebiendo algo en plástico, ¿qué podemos hacer con ese plástico? O sea, conciencia. Pues, tomar conciencia. Pues Ángela, eso falta bastante. Pues esta es una materia que yo propondría. Valores, ¿cómo tratar a los demás? Yo digo... Dar las gracias. Conciencia. Cosas reales, útiles. Por edad, ¿no? En esto se ha perdido muchísimo. En tecnología y ciencia se ha avanzado enormemente. Pero en educación y respeto, perdón. Lo que tú llamas conciencia, que es cierto, porque si haces algo mal hecho, común. Algunos que nos educaron un momento, nos parece mal, no estamos cómodos, ¿verdad? Pues hoy en día está generalizado, no pasa nada. Bueno, és el que estava dient Iri, que des de l'educació, el que és ensenyament pròpiament, el reglat, el bàsic, a les escoles aquí,
D'acord, s'ensenya una matèria que és l'obligatòria, que lògicament una ha de sortir de l'escola sabent sumar, llegir, escriure, o sigui, això és bàsic, però hi ha moltes més matèries necessàries pel dia a dia, pel bon funcionament, aquesta consciència, aquest parar i prendre un temps per cadascú posar les seves objectius, decisions, cap a on vol anar, perquè després ens trobem amb tot el que ens trobem, que han pujat moltíssim doncs, les taxes de suïcidi entre la gent jove. Clar, no només les escoles, també les cases, o sigui, les jo conec a moltes docents que em diuen no podeu delegar tota la responsabilitat en la docència, que també això, l'altre dia ho parlàvem amb unes docents que deien nosaltres podem ensenyar uns valors bàsics a l'escola, conviure entre els nens, a no insultar-se, a respectar els altres nens, altres ideologies, però si a casa no hi ha aquesta base, hi ha molts pares amb moltes hores de treball fora de casa, amb delegació a terceres persones perquè la vida no ens dona per més. Si és que ens falten hores al dia. Llavors, la responsabilitat és de l'escola, però també la responsabilitat d'una educació amb valors és de casa. I tant. Jo em referia més que res al sistema educatiu. Quan he comentat això em referia més que res, no tant al professorat, sinó al sistema educatiu. Els professors d'alguna manera han de respondre a aquest sistema, sí o sí, no poden sortir-se. Si els diuen que heu d'ensenyar totes aquestes coses, les bases estan allà. Els primers que d'alguna manera ho poden estar patint són ells. Però que dins del sistema educatiu sí que s'hauria d'incorporar, no treure algunes coses potser, i incorporar-ne d'altres realment molt més útils que els serviran per la vida, pel dia a dia i per quan siguin adults. Tot això és degut a la regressió, crisi de valors, que tu coneixes aquest article que vaig escriure el 2007 i que va tindre molta repercussió i he fet moltes conferències al respecte. Crisi de valors, que és el que hi ha a la societat actual. I comença, pel que dèiem, no? Abans els pares i els avis se'ls tenia un respecte. I els professors se'ls tenia un respecte. Ho teu si és senzill, això. Sí. En canvi ara, col·legues no, perdoni. Col·legues no. No, aquí tots som amics. Clar, hi ha un amiguisme intergeneracional molt gran. A veure, sí que és veritat que està bé apropar-se entre les generacions, això és fonamental, i la diversitat, i carinyo, bàsic, però sempre des del respecte. L'última paraula aquí la té el que sap, que és el pare, l'avi, que té una experiència, un respecte. Ara no, ara qualsevol et discuteix qualsevol cosa i diu, tu contra qui has empatat per parlar així, perdona. Si no en tens ni idea del que estàs dient, si et falta informació, mira, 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 això passa molt a les xarxes, eh? I tant. Gent que... Has de deixar-ho córrer perquè vostè és un ignorant, no té ni idea. No pots entrar, no pots entrar. Però amb això que estava dient l'Olga, del que és per una banda l'educació, la família, o el que deia l'Airin, des de l'ensenyament, des dels col·legis, o sigui, al cap i a la fi, els inputs que rebem les persones i d'allà on aprenem ens venen de tres pilars, això és un triangle. Un és la família, l'altre és l'escola o el centre de formació, perquè un al llarg de la vida et vas formant i et van venint des de molts àmbits. I l'altre, i aquest és fonamental i ho saps molt bé, Josep, som els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació és bàsic, el que diem, el que fem. I a mesura que el ser humà va creixent en edat, els mitjans de comunicació encara agafem més rellevància. Perquè a molts, com ens comentava l'Olga, els pares no poden estar tan presents, arriba un moment a l'època de la universitat o quan un comença a treballar, que al final la teva única font d'entrada de formació i informació som els mitjans. Sí, però habéis mirado y habéis escuchado lo que comunican los medios de comunicación. Esa es otra, iba a decir. Porque entonces yo, a este punto, yo me desconecto. Y con perdón, solo escucho programas donde hay algo interesante. Libres. Porque si no, la verdad que todo lo que nos metemos dentro es para tener un poco de atención. Por eso la responsabilidad es muy grande, la responsabilidad de los medios. Pero en este momento no la hay. Es muy grande. Porque cambiamos de virus a señor Trump, a Cataluña, y aquí todo en negativo, no en positivo. Entonces, claro. I llavors arribar als joves, perquè l'altre dia un estudi deia que els mitjans de comunicació, els que coneixem nosaltres i els que estem acostumats, no arriben als millennials ni a la generació Z, que són els nous. És YouTube. És YouTube. Llavors, clar, has de fer o s'ha de buscar un sistema per al qual es donin eines per arribar a aquests joves que si no s'estan nodrint d'altres vies que no són les nostres. O sigui, que s'ha de transformar. És cert, Olga, s'està segmentant molt la societat
per edats per això, no? Ells van passant els semàfors i van així constantment, vull dir, i esclar. Els millennials estan connectats, o sigui, són nativos digitals, que hi ha gent que no li agrada aquesta definició, perquè diu que ningú és nativo digital, però es diuen així. Llavors, la generació Z, que és la que està per sota, aquests ja lliguen per les xarxes, és a dir, el seu món i les seves relacions privades entren a través de xarxes socials o contactes a través d'apps que et permeten contactar. I l'altre dia vaig estar sopant amb un noi d'uns 20 anys que està a San Francisco i ha creat una app per la qual tu ofereixes els teus serveis d'acompanyament, que s'entengui l'acompanyament com 10 euros per acompanyar-te al cine, 20 euros per acompanyar-te a fer un cafè o viatjar, perquè s'han donat compte que aquesta generació és tan individualista que està molt sol els caps de setmana. I La Vanguardia, la contra, també va publicar un article. Per tant, ha creat aquesta app d'acompanyament per la gent que se sent sola i el cap de setmana no té grup d'amics, com viuen a les ciutats a vegades. Nosaltres, al telèfon de l'Esperança, que formo part del patronat, ens estem trobant un augment molt gran de l'usuari de persona jove, però quan es diu jove és aquesta edat que està dient l'Olga, dels 20 anys, que truca, contacta, perquè se sent sol, la soledat. Ja fa uns 2 anys que ho estem observant, hem començat a estudiar què passa, perquè clar, sobta que quan hi ha aquesta hiperconnectivitat, com és possible que en realitat el sentiment sigui de soledat? De soledat. Bueno, i a part, el que dèiem un dia que parlàvem de la gent gran, 140 vegades han tingut que enderrocar una porta, cuidado, els bombers, i han trobat persones grans soles que feia dies que estaven mortes. I la família? I els fills, com és que no se n'han enterat? Aquí està, aquí anava jo. I els valors, tornem al mateix. Quan abans que no hi havia nevera, ni hi havia llum, ni hi havia transport, ni hi havia res, era misèria pura i dura quan jo era petit, els avis eren els reis de la casa. Eren els mimats. Què ha passat aquí? Què ha passat? O sigui, és una societat malalta. I el més significatiu d'aquesta societat, sempre dic això, de la facilitat que es trasllada, s'expulsa els pares, els avis, la residència. En molts casos és obligat. Jo tinc amics que tenen Alzheimer i demés. Clar, són casos. Malalties greus, ja és diferent, no? Però moltes vegades no, perquè ho diuen, perquè estan sols, perquè no tenen la família, perquè els han apartat de la família, i és molt còmode, oi? Vull dir, així podem sortir. No hi ha puesto? Que no hi ha puesto, per favor, no hi ha puesto. És un tema de responsabilitat, el canvi a la fe. De sentiments, de principis, de valors, que s'han perdut moltíssim i s'ha de denunciar. I el que parlàveu ara, tant els mitjans de comunicació com el Twitter i el Facebook i tot, està absolutament manipulat, com sabeu perfectament. Darrere sempre hi ha interessos d'un tipus o d'un altre. Ara estan vivint el tema aquest del Futbol Club Barcelona, que és un exemple més del que diuen que fan la majoria d'empreses importants i d'altres segments. Contractar, bueno, es diu que el Donald Trump va guanyar, oi? Sí, precisament, en gran avantatge. Que ara els ha indultat a persones, no? He sentit avui que havia indultat algunes persones que havien col·laborat. El punt de mira. Exacte. Clar, una vegada tens el poder. Que ha creat molta polèmica. Dius, home, mira, ara que ja està allà dalt, ha aconseguit el que vol, s'ha blindat perfectament, ara els indulto. I dius, mare meva. El fi justifica els mitjans. Totalment. Vull dir, totalment. I això és el que estem ensenyant. Sí, és el que hi ha, és la realitat. Costa molt de disfressar-la. Sí, és que créixer professionalment i mantenir valors, això costa. Costa, costa. Costa. Tens raó. Ser coherentes. Ser coherent i poder dormir tranquil·la. Jo aquesta frase sempre l'he escoltat a casa meva. Si con lo que haces duermes tranquil·la, endavant. I en el món polític que he estat i en el món professional que estic ara com l'advocacia, he pogut dormir tranquil·la. Potser hi ha algú que li deu haver semblat que no ho he fet com ell volia, però si hem d'estar pensant que tothom ens ha d'estimar, anem malament. Impossible, a més a més, és un impossible. És impossible. Que tothom ens estimi, ja hem arribat a aquesta conclusió. Ningú és bo per tothom. Fins i tot el Messi té un percentatge de gent que, o sigui, en una enquesta del Barça, un 3% deien que no. O sigui, ningú és bo per tothom. Però amb això, jo sincerament, jo tinc actitud positiva, tinc il·lusió, tinc passió com un nen petit, jo em sento un Peter Pan a la meva edat i m'encanta emprendre i buscar reptes i no vull avorrir-me. Però vaig contracorrent, com deia l'Irene, en tots sentits,
I és degut, ho tinc analitzat i constatat, aquesta crisi de valors que està impregnada i que costarà molt de superar. Per què costarà de superar? Fixeu-vos com a tot el món els populismes estan guanyant. Busquen la recepta fàcil del gran líder que t'ho soluciona tot. El gran hermano, com deia Orwell, George Orwell, que t'ho solventarà tot. De totes maneres, a mi m'agradaria afegir un punt esperançador a tot això. A nivell de gran poder o dels sistemes que estan una miqueta per damunt de tots nosaltres, això és així, però cadascú de nosaltres crec que podem aportar un granet de sorra. Llavors dèiem, el tema de la hiperconnectivitat, de la soledat, nosaltres, cadascú de nosaltres, podem estirar el braç cap a l'altre, i quan algú veiem que ens està demanant ajuda d'alguna o altra manera, podem donar aquesta ajuda, podem donar informació, els mitjans de comunicació, lo importants que són. Doncs vinga, va, anem a donar informació als mestres, anem a donar informació als pares, anem a donar informació a la societat perquè tinguin eines per poder ajudar, per tirar endavant, per ajudar els joves, els adolescents, que també és una part de la vida que és molt dura. I realisme. Exacte. És que els joves no saben on anar. Els joves són el futur nostre. Exacte. I un tema és que no saben això, on recórrer. Aleshores, és molt important que des de les xarxes socials facilitem aquestes entitats, aquests centres, aquests llocs realment d'ajuda, com per exemple, en tema d'educació, tot el tema del bullying. Tot el tema del bullying que es fa a través de les xarxes socials. Doncs hi ha associacions boníssimes, potents, contactades amb Sant Joan de Déu, amb Telespectadors, l'Associació de Consumidors. Doncs diuen com actuar tant els mestres, com els pares, com en els propis nanos. És importantíssim. Aleshores, si nosaltres sabem quines són aquestes entitats, es tracta d'anar fent tuits i anar posant els seus noms. Algú t'acaba venint que ho veu d'allà, ho retuiteja. Sí, Maria, però a mi em resulta, perdoneu, pot passar, però ja són 40 anys que em dedico a l'ensenyament. I només hi ha hagut un cas i mig perquè es va tallar per l'ossar i no va culminar ni el cas del tot, ho vam tallar per l'ossar també. Vull dir, a mi em resulta molt difícil que una persona que està dia a dia amb 20 alumnes no palpi algú, no vegi algú, no tingui persones, alumnes, que ha de tenir guanyats i que li expliquin una mica el que passa, com els equips de futbol. Hi ha l'entrenador, però després hi ha dos o tres que són com entrenadors, que són els que, oi, des del companyerisme, i t'informes de les coses i les talles el més aviat possible. És que no solament els problemes que hi ha, sinó la gran dificultat que jo veig per superar aquests problemes, que es fan grans. Clar, perquè s'han de tallar d'inici. Ve la tragèdia, com passa amb el tema de les dones, i passa amb tot. En aquests casos hi ha un problema de base. Primer, de les administracions públiques, en els recursos que destinen en aquelles escoles, perquè hi hagi un pla contra el bullying, és a dir, que totes les escoles tinguin instaurats uns mecanismes per defendre la detecció d'aquest bullying o d'aquest assetjament contra un nen o contra una nena. El problema comença aquí, però després el que tu deies, el professor o professora, jo crec que s'ha de donar compte, perquè som adults, si hi ha una nena exclosa d'aquest grup o un nen exclòs d'aquest grup, o si hi ha... El que dèiem abans ho vèiem, una pitorreo a la classe contra algú. I el professor mirava cap a una altra banda. Llavors, tornem als valors. Si tu com a professor t'agrada la teva feina i vols que la teva classe sigui una classe on no hi hagi aquest tipus d'assetjament, quan hem posat demandes contra les escoles, les declaracions dels tutors o del director és no ens havíem adonat, no... Estem parlant de responsabilitats civils, però donem-nos compte... Això és molt bo el que dius, i a més és la teva especialitat. Però llavors, què passa? Que també hem d'entendre el professor que entra dintre d'uns paràmetres de lleis complicades... Complicat, per això t'ho deia. Que tenen més drets els alumnes gamberros que el propi professor, que a més pot dir que l'ha maltractat o no sé què, i el professor té un problema... Hi ha la por a les denúncies... El pare que és un mal educat que denuncia que no sé què, i el professor a vegades diu no em vull complicar la vida perquè si no encara sortiré, no? Ahir m'explicaven un cas que van avisar la mare que el seu fill havia publicat unes coses d'una nena lletges agafant-li el seu mòbil i la mare va penjar el professor. Llavors estan separats i el pare em va venir i diu, home,
yo voy a actuar, el meu fill no puede hacer eso. Yo le tengo que retenir el móvil y que aprengui. Pero espera, que la madre diu que ha de retenir el móvil, res, que l'ha pagat ella y que el móvil no le dona el pare. Y eso nos lo trobem al día a día. O sigui, quina barbaritat. La realidad supera la ficción. Y ahora tenemos que anar al jutge perquè el jutge decideixi si ha de retenir el mòbil a un nano que ha fet una cosa que a l'escola li està dient que no. Però com la mare no vol prendre la custòdia, diu, no, no, el mòbil que tingui ha sigut una tonteria. Però això, ahir mateix al despatx, jo pensava, dic, tonteria, que ha dit aquesta nena barbaritats a les xarxes socials. Però tonteria. Aquí, Olga, el tema... per realment acabar amb això d'una vegada, és exactament el mateix que reclamem des de tot el que és la violència de gènere. Aquí el que es tracta és de fer prevenció i detecció. Són les grans eines. Clar que hi han d'haver-hi lleis, naturalment. Ha d'estar tot reglat perquè és l'única manera, no ens queda una altra. Però perquè no passi tot això, hem de fer dues feines, la prevenció i la detecció. Des d'on ho fem? Comencem per les escoles. Aleshores, han d'anar especialitzats, persones formades, anar-hi, això per una banda, i per una altra banda, a donar formació als pares. Formació als pares. Aquí és molt important obligar l'escola durant dues vegades a l'any, sentar tots els pares i mares amb faltes d'assistència, perquè quasi no aniran, i fer xerrades sobre un coach, que faci xerrades sobre valors, sobre com gestionar... Sí, però Olga, nosaltres ho podem tenir molt clar, però quines són els números que surten a les reunions de les escoles? Des dels advocats i els jutges de tot Espanya estem movent una xarxa d'advocats i jutges que es diu la Plataforma de Derecho de Familia, que estamos metidos todos, en el que estamos educando en valores a todos los intervinientes y todos los agentes que participan en un proceso judicial y fuera de ello, y estem defensant la figura d'un coordinador de parentalitat. Què vol dir això? Que posi d'acord els pares, que estigui entre el nen, els pares, l'escola, i que sigui un psicòleg que en aquests casos, perquè ara hi ha molts casos de separacions a les escoles, amb custòdies. Ara, un raro és un noi que el seu pare segueixi 20 anys casats, ho sento, eh? Sí, és la realitat. I llavors què passa a les escoles? El padre de uno, la madre de otro, el profesor en medio, los niños... Llavors està creant aquesta figura per intentar, imagina't, posar una figura externa que reguli totes aquestes relacions i que està de dilluns a diumenge contestant un WhatsApp amb els dos pares intentant mediar. On hem arribat? Però sentido comú. També s'està creant la figura del mediador. Sentido comú. Però esto sucede, y esto sucede y me ha pasado a mí directamente con una amiga, que además la quiero muchísimo, de... tener que ir a recoger su ex cualquier cosa a su casa, era un cuadro, y que ella al cuadro pues tiene que venir cuando quiera yo, y es mi amiga y la quiero mucho, ¿eh? Y él que solo puede el viernes por la tarde, y ella pues yo el viernes por la tarde no, sábado por la mañana, y ella con dolor de espalda, entonces yo le dije, amore, le digo siempre como tengo este medio italiano, amore, yo es que si fuera tú, le hubiese ya enviado un taxi a casa con el cuadro. Claro. O sea, es que es su cuadro. Claro. Que me da, o sea, voy a estar mejor yo, si antes daño, se va el cuadro, esto, mejor estoy yo. Si esto te hace con daño. Perdón, le pago yo el taxi. Claro, sí. Claro. Pero es que vamos a ver, pero si algo fuera tuyo, tú no lo querrías ya. Regálale el libro. Oye, pero es que el tema que no, pero a mí lo que me sorprende... Esto te hace daño a ti. Pero ¿sabes lo que me sorprende? Josep, ¿sabes lo que me sorprende? Es que son personas inteligentes. Claro, inteligentes, preparadas. Que tiene carrera. Yo conozco personas con carrera. Esto es lo que te duele la espalda. Antes te lo quitas, el dolor de espalda se te va. O sea, es perdón, ¿eh? Esto, cuidado con las carreras y los másters que yo conozco. Personas con carreras y másters que los llevan como un rebañito para aquí y para allí, ¿eh? Cuidado. Una falta de criteri absoluta, de veritat. Lo que no quieras para ti, no lo hagas al otro. Esto para mí es la regla número uno de Soloa. Esto es lo que nos pone enfermos. Lo que no quieras para ti, no lo hagas a los demás. La primera regla, o sea, nada más empezar el día. En todos los juzgados. ¿Pero es que no tendríais tantos de estos? Feina no us en faltarà, perquè, mare meva... És que cada dia és una cosa diferent. Els jutjats intenten fer una coparentalitat positiva, és a dir, que els dos pares s'entenguin, però si s'han divorciat i no s'entenen. I ja no s'entenen per al nen. Llavors hi ha dos jutges magistrats de l'Audiència de Barcelona que diuen que estem creant una societat de nens amb psiquiatres. És a dir, que aquests nens acabaran a psiquiatres. Van tots ja, perquè tu imagina't en un conflicte de lleialtats i que tinguessis que triar entre el teu pare i la teva mare sent adult.
Imagina't aquests nanos. No. És impossible. No. I els traumes que els generes. Sí, sí. I de per vida, perquè els afectarà després les seves relacions de parella. I llavors van a l'escola. I a l'escola també veuen conflictes, perquè si a casa veuen conflictes, imagineu-vos com estan aquests nens a classe, que parlaves dels adolescents. Y los nenes tienen que tener mucho coraje, y aquí hablo yo en primera persona, porque yo tuve problemas familiares cuando era pequeña, y a mí me costaba muchísimo ser coherente con lo que yo sentía, porque mi mamá tiraba de su parte, mi papá no tiraba, pero yo no quería ir para la otra parte. O sea, era como el estar neutral, creedme, es muy difícil. Yo salí de, vosotros lo sabéis, a los 16 años yo ya no estaba en mi casa, porque yo dije, no, esto no me pertenece. Pero claro, hay que tener un coraje, que no todos los niños... Porque yo lo viví, pues no sé, de los 9 a los 16, pero a lo mejor te cae más pequeño y ya el trauma es mucho más grande. También depende de tu carácter y de muchos factores. Hay que tener una fuerza interior para no dejarte llevar por papá, mamá o lo que sucede en la familia, que es muy importante. Tornem a lo mateix, la falta de sentit comú, la falta d'amor autèntic. A partir d'aquí, abans d'una parella que adquireixi un compromís, doncs falta això, el compromís. Avui en dia la paraula no té el valor que tenia abans, ni el compromís tampoc, i esclar, vull dir, és una lectura real. Compromís, lealtat i fidelitat. No és una casualitat que els que tenim 70 o estiguem amb la parella tants anys, no? És una casualitat. És que llavors el compromís, la paraula, tenia un valor. Clar, i avui en dia l'ha perdut. I avui en dia no el té. A veure, però mireu les últimes estadístiques que ha sortit que estan veient els nens petits. Ja no dic els adolescents, els nens petits han dit que a partir dels 6 anys ho estan veient. El nou programa aquest de l'Isla de les Tentacions. Ah, sí, mamma mia. Increïble. Aleshores, aquesta dada, més enllà del riure, aquesta dada és realment preocupant. És el que hi ha. A mi això sí que em preocupa, perquè això... té unes conseqüències immenses. Si amb 6 anys, amb 14 i amb el que sigui, però amb aquestes edats tan tempranes, tu estàs veient això, l'input que t'arriba el vas interioritzant sense voler-ho. Ho normalitzes. I al normalitzar passa el que passa. És com el tema del maltractament. Per què s'està produint maltractaments, violència de gènere, el que és la física, en edats tempranes? Doncs ve precisament que els nanos veuen pornografia en edat temprana. A la nostra època la pornografia ho veies en una revista. Avui en dia ho veus a la realitat, amb imatge. Què passa? Que això ho normalitzes, ho trobes, bueno, doncs normal, ho diu la seva pròpia paraula, i aleshores, pam, et surt. Aquí està el control parental, eh? Control parental sobre aquestes xarxes. Jo ara en els convenis estic posant, literal, eh? El niño tendrá teléfono, niña, a partir de los 12 años. Los padres no autorizan a que un tercero cuelgue las fotos, los padres colgarán las fotos y ambos se autorizan al control de parentalidad. Porque luego, espérate, que no se autoricen. No, no, és que al final ja estem posant això, perquè dius, les xarxes socials i l'accés als nanos sense cap límit aquí, imagineu-vos. Olga, què fa un nano veient aquest programa a les 10 de la nit? Com és que un nano d'aquesta edat, 10 de la nit, veient això? Què fa aquest nano sol allà? O si està amb els pares? És a les 10 de la nit aquest programa? Era a les 10.40 o no sé, perquè no l'he vist mai. Em vaig posar a veure perquè tothom parlava. A veure què és, llavors em dius, vale. Vaig enterar-me perquè vaig veure un dia allò que vas fent zapping i de cop i volta veus una escena i em va cridar l'atenció. Llavors dic, què és això? I em vaig informar, dic, no m'ho puc creure. No m'ho puc creure, és a dir, la de valors que estan transmetent. És Telecinco. Que què? Que aquest se'n va amb la parella d'aquesta, amb una altra illa, a veure si... No m'ho podia creure, però ara ja estic totalment... És Telecinco, no? Està ple de memes, cridant el nom. Jo em vaig enterar arrel d'això i arrel d'això començo a seguir-ho. I veus l'estadística, que aquí ve el preocupant. Ha sigut un estrès. És el que estàvem parlant dels mitjans. Com treballem? Hem de treballar amb qualitat o hem de treballar per audiències? Per números. Avui en dia ha canviat. Avui per números. Avui en dia ha canviat, cuidado. I això és greu. Números. Perquè... Telecinco, el Gran Hermano i aquesta, no la veu ningú, no coneixereu a ningú que ho vegi. Oi? Coneixeu algú? No, ningú ho veu. Igual que Acompanya la dreta,
igual que guanya el PP, no trobaràs a ningú que hagi votat el PP. O sí, no, no, ningú. I guanyen per majoria, diu, bueno, què passa, d'on estan, no? Oi, eh? Sí, sí, sí. Vull dir... Te sentes a una cafeteria i al costat estan parlant del Gran Hermano, que no el veu ningú, i de la Isla de les Tentaciones, que no ho veu ningú. No, no, jo la Isla de les Tentaciones no l'he vist mai, però el Gran Hermano sí. El vaig veure ja per curiositat. Perquè hem de saber què és el que està passant. Sí, però la 2 fa uns programes culturals fabulosos, de la Primera Guerra Mundial, de la Segona, de temes superinteressants del Kennedy, de la família, de canvis culturals transcendentals a lo llarg de la història, i no els veu ningú. Aquests sí que els veig jo, perdona, i ho sap l'Iri. Jo els gravo i els veig, m'apassiona, no? Però tenen un índex d'audiència irrisori, absolutament. Perquè és qualitat. Jo me'n vaig directament a sèries. Bueno, ara les sèries, atenció a les sèries també, perquè no sé si habéis notado, les sèries són de 20 minuts, media hora, perquè además la atención de los jóvenes más no dura. Entonces es como que ha cambiado hasta la cantidad de información que tienes que lanzarle, porque es así, o sea, 20, media hora, es el máximo de atención que pueden dar. Inmediato, impacto, vull dir, és el que funciona i és el que té la màxima audiència. Llavors, a veure, nosaltres muntem una televisió, un canal de televisió, no com aquesta, que és fantàstica, que té valors i dona llibertat total i absoluta, no hi ha cap condicionant d'aquest tipus. És molt important el tema de tenir llibertat. Doncs mira, fa 30 anys que no m'han dit mai digues això ni digues allò, ni que vingui aquest ni que vingui l'altre, i per això estic, i per moltes altres coses, perquè la gent és fantàstica. Però és que si fem un programa cultural, que serà el que farem nosaltres, no el veurà ningú. I la competència farà aquests programes i tindrà la publicitat perquè té més audiència. Llavors, què fem? Jo digue'm il·lusa naïf, però jo crec que si fem un programa cultural amb continguts com aquests, informant a la gent, audiència a tope, perquè la gent necessita, els pares estem d'alguna manera que ens falta molta informació, molta informació. Si moltes de les persones que ens estan escoltant tinguessin tota aquesta informació, ara per exemple, que estem dient tot això, ostres, planteja't de posar un control parental en un mòbil, planteja't de vigilar què és el que estan veient, perquè no hi ha consciència. Hi ha el bonisme. Tenim una audiència brutal, brutal. I el que fem és donar informació de qualitat. Tenim 12 reconeixements de qualitat. I la gent va molt necessitada d'això. Totalment. I ens demanen precisament això, la informació. Ara, has de donar un cert morbo. Nosaltres no el donem pas, però què és el que estava dient el Josep? Un impacte. O sigui... Els seres humans són curiosos per naturalesa. I aleshores, quan més, entre cometes, real veus allò... Allà quan triomfes, què fan aquests grans formats de Mediaset, Telecinco, tot això? Bueno, doncs ells posen aquesta realitat que molts de nosaltres ja sabem que és una ficció, perquè venen amb uns papers. Però si estan interpretant. Aquests personatges els han creat ells, perdoneu. Són personatges creats per ells. Però no tenen un currículum destacat en cap faceta professional. Els han creat ells a base de sortir cada dia. Llavors sabem que molts d'ells, en molts programes, no dic aquest ni els altres, hi ha guionistes que avui ens enfadem tu i jo, tu m'agafes per la corbata i tal... I ens veurà tothom, aleshores aquí puja l'audiència. Quedem d'acord que jo et demano, porto els tribunals perquè has dit que jo soc gay o el que sigui, o que tinc una fulana, o dius alguna cosa que no m'agrada i em trec la sabata i te la tiro. Exacte, sí senyora, sí. I això ens trasllada, que tot és històric, a l'època aquella, que la veïna escoltava a la paret com es barallaven els veïns. La wifi, no? La wifi era per als balcons. És que el ser humà, això és curiós. Però podem utilitzar aquesta informació? Però podem utilitzar aquesta informació? Podem utilitzar-la? Per evitar-la? No, no, para hacer lo contrario. O sea, ¿cuál es el potencial de un humano? Cogemos a la persona, que a lo mejor tiene problemas de comunicación, de lo que sea, y le instalamos dentro un software. Instalamos en el mejor modo, en el mejor de las palabras. O sea, estoy pensando en Black Mirror. No, pero en cómo ella podrá ver la diferencia de actitud. Y no será de cambio de belleza, que estos ya existen y están en Divinity. No, hablamos del cambio de actitud donde tú vas a poder
verte hoy, cómo estás, dónde estás en tus limitaciones y cómo dentro de 3 meses, 4 meses puedes cambiar tu vida. Pero yo creo... Pero realmente construir tu vida. No porque te hemos puesto publicidad y te he puesto guapa, que es genial también, ¿eh? Pero tú tienes mucho carácter, mucha personalidad, ya los 16. Pero se puede, se puede. Yo creo, claro que se puede. Se puede, estoy convencido. Estoy convencido. Porque yo cambié de nación, o sea, te cambiar de nación. Hay una sociedad muy proteccionista, cada vez más, y hay mucha demagogia, y mucha utopía, y mucho populismo. ¿Vale? Sí, sí. Ah, no, sí, hay que ser antipáticos en algún momento. Solo digo lo políticamente correcto, lo que me suma. No. Yo soy muy bueno, no toco aquí porque puedo hacer daño aquí, aquí tampoco, paso por encima, no asumo la responsabilidad de afrontar el problema y decir, esto hay que solventarlo. Y esto representa perder una cuota de popularidad con tu hijo, con quien sea. Y con también tu a la hora de comprar también. Pero es la única forma de tener un progreso en la vida y seguir la consecuencia de tu objetivo. La única manera. Sí, sí, si no, eres una hoja en el mar. Una veleta. Sí, sí. Una veleta. Bueno, és que l'objectiu d'aquests programes al final et planteges que és cosificar les persones. Sí, sí. Cosificar les persones. Sí. Estem per un costat, programes com el teu o com ella, dient que no cosifiquem a les dones, no cosifiquem els homes, perquè és que ara està el síndrome de la Barbie i el síndrome del Ken. Sí, sí. També. Està estudiant. Sí, sí, sí. Els dos estan allà, eh? Sí, sí. Clar, ponte així. Sí, sí. Que sí, i no te da la vida per a l'arròs. Sí. Entonces, clar... Claro, vamos un poquito a ver qué estamos diciéndoles a las generaciones. Nosotros estem dient, no ens crucifiquem. Les dones som així, doncs som així. Si no tinc temps d'anar al gimnàs, no tinc temps. Algun dia sí. Però hi hem d'anar per salut. Algun dia sí per salut, caminar i tal. Però si jo veig aquelles dones i aquells homes que jo els vaig veure aquell dia i digo, què estem dient als joves? Esteu així? Poseu-vos així? Que aquí digui està així, llibertat, però estem cosificant. Però a part, una bona persona no té por què tenir un físic precís. I amor. I tant, molt d'amor. El que deia ella, consciència, amor. Sí, però ja també comencem a utilitzar la paraula amor moltes vegades inadientment. Oi o no? Sí, senyor. Vull dir, hi ha una cosa que es diu molt, que moltes vegades, moltes, no té res a veure amb l'amor. L'amor és estimar una persona, no... Respecte. Des del respecte. Som adults, no anar-se'n al llit amb una persona. No té res a veure. No, fem l'amor. No, perdoni, no. Tinguem relacions, anem a sopar i el que sigui. No, no, jo... És que a mi em molesta que diguin això. No, perdoni, jo puc estimar amb una iaiona de 90 anys i l'estimo i l'adoro. No, clar. I no cal... Amor autèntic, amor autèntic al pròxim, a tothom, estimant-nos els uns als altres, ajudant-nos. I s'està fent tot el contrari. Actualment està passant alguna cosa, i el futbol és molt gràfic, que 2 hores abans d'un partit es troben, tinc que moderar perquè diria, es troben un grup d'un equip i un grup de l'altre equip, i a través del mòbil queden, no queden per parlar, per discutir, per fer un debat com fèiem nosaltres a la Rambla, plaça Catalunya, els dilluns al matí, allà, 40 o 50 parlant de futbol, no, per pagar-se. Sí, sí. ¿Cómo? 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 ¿Que no? Perdona, ¿no estás informada? Sí, no, en este tema no, probablemente es que no escucho. Ahí no escucho, yo cierro mis. Ah, no, no, no. Se encuentran para pegarse. Y es un gran problema que hay actualmente. Cada vegada hi ha ferits, hi ha ferits. En estado puro. Bueno, es la manca de respecte. Home, no, no. Cadascú pot tenir les idees que siguin, la tendència que sigui. És més, Mireia, és l'odi. Perdona. És l'odi, només perquè tens les teves simpaties per un altre equip. Voleu alguna cosa més absurd que això? Bueno, vosaltres vau tenir un president, ho dic vosaltres perquè jo soc periquita, saps? I com parla del Barça... Estàs contenta, no? Estic contenta, sí, estic contenta. Llavors, que va dir prou violència al camp. Sí. I es va arriscar molt, eh? Es va arriscar molt, però va dir, no us vull més. Sí, però... Va ser molt valent. Però tu veus que els del Huelva van al camp del Getafe, i vull dir, els de Corunya van al camp de l'Alicante, però dius, bueno, que no tenen res a veure. Ja n'he vist amb... Només a pagar-se, a fer el macho, el guerrero. I saps el que em sap greu? Que les úniques sancions que posa la UEFA és perquè no has pagat una cosa, com li ha passat a un equip, que no ha pagat no sé què, i llavors els han sancionat i diu, no jugues més. En canvi, si hi ha violència al camp... Això és més... Bueno, aquest tema és el City, et refereixes...
bueno, s'han saltat el fair play descaradament. Hi ha financiació d'un estat. Sí, sí, ho sé. I això és competència desleal. Perquè han dit que tenien uns ingressos que no tocaven. Han tingut financiació de l'estat. I un club, per competir, s'ha d'autofinanciar-se. M'explico? Patrocinadors. Perquè si no, tu competeixes amb inferioritat. Però jo el que et dic és que els han castigat per això, i quan hi ha un equip que està provocant una sèrie de violència, que pleguin càstigs també... Hi ha contradiccions. Olga, què t'haig de dir tu, com una gran jurista i l'experiència que tens, les contradiccions que hi ha? És igual com veiem amb un assassí que està a la tele que l'estan entrevistant que abans d'ahir va matar algú, no? I com t'ho expliques, això? Perquè morbo. Vull dir... Morbo i morbo. Això bé. Morbo, audiència. Jo, si em permeteu, per afegir una píndola de coaching també, relacionat amb això que deies de la gent que es baralla i que queden i tot això. Gratuïtament, sí. Té a veure amb el fet que estan actuant des del cervell primitiu. Sabeu que tenim diferents tipus de cervell, el reptilià, que és el pilot automàtic que permet que els nostres òrgans funcionin sols, i el límbic, que està una miqueta més evolucionat, però no és el que més, i el que més és el del neocòrtex, que és el que porta els lòbuls prefrontals. I aquesta gent està reaccionant des del límbic, des del primitiu. Per què? Perquè és aquella necessitat de pertànyer a la manada. Sí, sí. I estan actuant des d'aquí. I aquesta gent... Se'ls està permetent. Sí, sí. I aquesta gent són els que, perquè un jugador té un altre color de pell, fan el que fan els monos, quan els autèntics monos, evidentment... Jo pertanyo a aquesta manada i ho demostro d'aquesta manera, i tu ets l'altre. I com tu ets l'altre, vaig contra tu. Això és primitiu? És primitiu, és una reacció primitiva. Doncs home, no, ja portem uns anys d'evolució en aquest planeta Terra. Doncs bueno, anem una miqueta més enllà i utilitzem el neocòrtex. Volvemos a la consciència. Pròximo programa, consciència. Evolució, involució. Egipte, Grècia, Roma, què us haig de dir? La tenemos en l'ADN. Estimades amigues, ho sento, però allò veig 5 zeros allà sobre la pantalla, ens han menjat el temps. Us agraeixo moltíssim la vostra participació, ha sigut un debat fantàstic, sense guió, parlant de tot el que és actualitat. Perdona que no hem tocat el tema de la igualtat de salaris, que el parlarem un altre dia, si et sembla. I tant, i tant, molt important, perquè justament aquesta setmana has sigut a l'Equal Day, i tu que sempre ets tan punter, dic, home... Sí, no, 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 és veritat, i a més, jo tinc 49 dones treballant a la meva empresa, i no puc entendre, no puc entendre, baix cap concepte, que una dona guanyi menys que un home. És que no podria argumentar-ho, és que seria impossible. A més, seria un pèssim empresari. Però és una realitat. Perquè al final tothom sap el que guanya. Llavors diria, bueno, si aquest guanya més, que treballi ell. Sí, però per desgràcia és així. Home, és el que està passant actualment. Ho parlarem un altre dia. Olga Ortiz, moltes gràcies. Gràcies. Segueix treballant com treballes, de forma tan admirable, tan positiva, i amb els resultats que estàs efectuant, una brillant carrera. Moltes gràcies. A tu, Olga. I a tu, Mireia, que t'haig de dir, que estàs arrasant per tot arreu. Gràcies, emprenent i... Com tu. Bueno, jo estic... Tinc un gran mestre. No, que va, la mestra ets tu, l'alumna sempre sóc jo. Diu, cuando dejas de aprender, envejeces. Sí. I jo no quiero envejecer, encara que tingui 89 anys o 90. El Peter Pan. El Peter Pan, bueno, la Irina ho sap, el Peter Pan el porto dintre. És el seu icona, és la inspiració. Sí, no, no, i el dia que no tingui el Peter Pan estic mort, m'agrada il·lusionar-me quan tothom plora, tothom està desesperat, no? La rama aquesta infantil, vamos, que no me la tregui ningú, per favor. És que perds la il·lusió, no? Completament. Airín, gràcies també per la teva participació i endavant, també seguir treballant tant a la part docent com a la part de, bueno, difícil selecció, conjunció d'equips, líders sobretot, és el més difícil trobar líders avui en dia. Ahir ho parlàvem amb la presentació que vaig fer d'una gamma de luxe a Barcelona, que, bueno, doncs, composar equips és molt difícil, perquè aquesta és una altra. Hi ha un 20% d'atur, però si poses un ull de treure que busques personal, et costa Déu m'hi do, i l'actitud és una altra, que aquesta és una altra, no? I tant que sí. Que segueixis treballant amb èxit com fas, i enhorabona, perquè
L'ha contractat una multinacional molt important, tindrà que treballar a Madrid amb la seva especialitat. Moltes gràcies. Que bé, felicitats. I a tu, Ángela, què te voy a decir? Muchas gracias por regalarnos esa maravillosa hora. I añadiria que soñemos, por favor. Siempre. Cosas bonitas. Sí, ya sabes, aquello de trabajar para, ¿verdad? Lo que otros sueñan, nosotros no solamente lo soñamos, sino que lo disfrutamos. Creer para crear. Claro que sí. Gràcies, Àngela. Gràcies a vosaltres. I gràcies a tots vosaltres, amics i amigues. Fins al proper dimecres, que vindrem quatre amics que la Mireia del Pozo coneix molt bé, que són companys de Ràdio Televisió Espanyola, que són el Toni del Barrio, el jutge, que són el Toni Castejón, de Mossos, que és una persona fantàstica, com el Toni. I el Daniel Bosser era el famós advocat. Tu saps que som... El coneixes també, el Daniel. Ens diem los tres mosqueteros. Ah, uau! Una vegada, sí, sí, hem fet com una espècie de pinya i una vegada a l'any fem un programa i després ens anem a dinar. Ah, molt bé, està. Sí, sí, arreglar el món. No, clar. El món, que fa falta. Gràcies, eh? I a tots vosaltres, adéu-siau, que vagi bé. Moltes gràcies.